Donem inici a la sessió d'investigació La llibertat condicional a Catalunya. Suposo que tots vostès, totes vostès en coneixen, sóc el Javier Hernández, el director d'aquesta casa. Ho dic sempre que és honora en acollir-vos, no? El Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada. Per tant, les meves paraules han de ser de benvinguda i de gratitud. Benvinguda, com és lògic, sempre ho dic també, i s'ha de repetir moltes vegades perquè cari ben fons. És casa vostra, la pagueu vosaltres. I la nostra obligació i la nostra vocació és estar al vostre servei. Per tant, benvinguda. Benvingut també el director general, els càrrecs que ens acompanyen de la Direcció General de Serveis Penitenciaris i Rehabilitació, el director general d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil, i professors universitaris, fiscals, tothom. No? Per tant, sigueu benvinguts, com he dit al principi. I gràcies, perquè també heu dit, tot això no té sentit sense vostès, sense vosaltres, si em permeteu el tuteig. I per tant, la pròpia assistència del centre i la continuïtat de les sessions d'investigació serveixen en la mida que aprofiten algú, a la societat, al govern, als professionals, o simplement haurien de tancar la barraca, perquè no tindria sentit que en època de crisi, mai, però encara en època de crisi, el sofert contribuent català hagués de gastar diners per mantenir una cosa inútil. La vostra presència ens indica que, com a mínim, teniu unes expectatives d'utilitat. Després ja veurem si el resultat d'alguna manera complau o no aquestes expectatives. I permeteu-me que entri una mica en el tema, perquè, escolta, jo sóc qui sóc, i tot allò que toqui, en definitiva, al servei públic, però d'una forma molt concreta, el tema penitenciari forma part del meu ADN i, per tant, no puc deixar, mentre tingui ocasió, de dir alguna cosa. Molt brevament. La primera és que aquesta investigació és un exemple exemplar, permeteu-me la repetició, d'allò que han de ser i que pretenen que siguin les nostres investigacions. D'una banda, respon a les necessitats i a les conveniències de la política penitenciària de la Direcció General de Serveis Penitenciaris i Rehabilitació i, per tant, del Govern de Catalunya. Ens orientem a resoldre qüestions pràctiques. I a part d'aquesta practicitat de la investigació, amb tot el rigor científic que ha de tenir una investigació, s'orienta també sempre en allò que ha estat des de bon principi, i aquest any fa 30 anys de que es va posar en marxa el Servei Penitenciari de Catalunya, com sabeu, jo vaig tenir un protagonisme especial, per tant, parlo des del coneixement i també des de la responsabilitat, sempre hem tingut una orientació clara cap a l'educació i la reinserció, sense perjudici que, òbviament, som una entitat de custòdia, hem de complir les penes de llibertat, de privació de llibertat, i a més ho hem de fer de forma claríssima i indubitable en el marc d'una legalitat de respecte als drets de la persona, als drets del condemnat. Però l'orientació, tal com diu l'article 25.2 de la Constitució, ha de ser a l'educació i a la reinserció. La investigació d'avui és exemplar. Respon a una demanda concreta i específica de la Direcció General. I la base la va dir. Volem ampliar la llibertat condicional, en el quan es fa, quan es concedeix i en el quantes es fan i en el nombre. I volem que analitzeu en profunditat la realitat i els factors que d'alguna manera determinen, condicionen, juguen en l'horitzó, en el món, en realitat, de la llibertat condicional, per veure què podem fer per incrementar, per millorar l'eficàcia i l'eficiència de la llibertat condicional. I això respon a aquesta investigació. Per tant, es van posar a treballar i avui ve el resultat. El resultat ja es veurà, però disculpeu-me que faci jo, no pas un avançament, però sí una espècie de, com diria jo, d'ullada. Com en totes les realitats, allò que ens va demanar l'addicional és dir, escolta, mireu i compareu les nostres xifres amb les xifres del nostre entorn, que es diu sempre, per tant, què passa a Espanya i què passa a Europa. I digueu-nos què és el que passa. Ja en tenen una idea, perquè ja s'enlluminen i són gent que mira, i són gent que estudia, i són gent que treballa, i quan diuen, escolta, és que hem de millorar, és perquè d'alguna manera la constatació inicial que ells tenen, que no és una constatació superficial, ja no és tan satisfactòria com volien. Per això la demanda.
però en definitiva diu, mireu-lo en profunditat, amb un anàlisi rigorós. Segona qüestió, analitzeu quins són els factors que influeixen i que d'alguna manera condicionen el quan es concedeix la llibertat condicional i quantes, per tant, en quina proporció donen la llibertat condicional. I quins són aquests factors? I ja veureu que n'hi ha alguns factors que són claríssims, però que són de difícil modificació per part de la Generalitat de Catalunya, que té les competències que té i que té les facultats que té. Altres factors que depenen de la realitat sociològica de la nostra població penitenciària, que d'alguna manera aquesta realitat sociològica determina o predetermina en part i només en part quines són les possibilitats més àmplies o menys àmplies, menys fortes, des d'un punt de vista de l'accés a la llibertat condicional. I descobrireu altres factors que sí en formen part de les nostres polítiques i les nostres possibilitats i en els quals, hipotèticament, de conformitat amb l'anàlisi que fan els investigadors, hipotèticament podrien servir de base per noves polítiques que millorin l'eficàcia i l'eficiència de la llibertat condicional. Per això, el treball acaba amb unes propostes concretes que, òbviament, el destinatari és la Direcció General de Serveis Penitenciaris, que ho fan amb total transparència perquè les vostres aportacions de millora i crítica puguin d'alguna manera, i així ho esperen i confien, millorar el diagnòstic que faci la Direcció General i, per tant, que implementi noves polítiques que, de conformitat amb el seu interès i amb el seu propòsit, milloren la realitat de la llibertat condicional a Catalunya. Això és. Gràcies, Pere, per donar-nos l'ocasió de treballar en allò que és nostre i que també ens espera moltíssim. Gràcies a tot l'equip d'investigació del centre, dirigit per la Marta Ferrer i pel Manel Candevila i la resta de la gent que tenim, que ho han fet possible. Gràcies també a la Fiscalia, que ens ha ajudat molt, gràcies a la Universitat, gràcies, com és lògic, als responsables tècnics de la Direcció General de Serveis Penitenciaris. I jo, sense més paraules, deixo ara el micro al senyor Pere Soler, director general de Serveis Penitenciaris i Rehabilitació. Gràcies. Puc excusar-me perquè hauré de marxar abans i no em poder quedar o no us poder acompanyar durant tota la tarda, però sí que volia ser-hi perquè primera que em tocava i segona perquè crec que és de justícia davant d'aquest treball d'autodiagnòstic que ha fet la nostra direcció i tota la gent del Centre d'Estudis de Formació Jurídica Especialitzada. En primer lloc, bona tarda a tothom, però també deixem-me que faci especial referència al director general que ens acompanya, ja he dit al director del CFG, també al jutge de vigilància, a la jutge de vigilància penitenciària que l'he vist aquí a l'entrada, que també ha tingut el plaer, més que el plaer, l'oportunitat, o ha volgut compartir amb nosaltres aquest moment, també amb el fiscal de vigilància penitenciària, que també vam compartir, que aquest sí que era un plaer que era meu ahir, una tarda, en el Col·legi d'Advocats de Barcelona, i en fi, donar la benvinguda a tots vosaltres, als companys de la Direcció General, també de la Universitat, que voleu compartir aquest autodiagnòstic que, com molt bé ha dit el director, hem fet des de la Direcció General, a través d'una necessitat que constatàvem, amb tot l'ajut del Centre d'Estudis de Formació Jurídica Especialitzada. Gràcies també, aquí no podia ser d'altra forma, a tot l'equip de treball, a tots els autors, aquella gent que ens ha prestat aquest assessorament metodològic o més específic, també tots els treballadors de camp, també entrant, ho comentava una companya vostra que també havia participat en el treball de camp i que també volia ser per acompanyar-nos aquests resultats en la llibertat condicional, com veia molts de vosaltres, també ens heu ajudat a intentar millorar, que no és una altra cosa, que és el que ha de ser el producte d'aquest treball. També tots els treballadors de camp, com deia, i el que hauríem de parlar una mica és que aquest excel·lent autodiagnòstic ens va molt bé per saber on som i està clar cap a on volem anar, i aquest autodiagnòstic ens dona les marges, per això veureu que després va acompanyat de tota una sèrie de propostes per intentar potenciar la llibertat condicional. Intentar potenciar la llibertat condicional per què? No és un tema gratuït, no és un tema d'una motivació econòmica, sinó realment, bàsicament, la potenciació de la llibertat condicional del compliment de la sentència, en aquest cas amb un medi més obert. Nosaltres l'hem de potenciar des de la Direcció General perquè hi creiem i perquè considerem que dona més possibilitats a la reinserció. Veureu que en aquest autodiagnòstic hi ha algunes coses en les quals haurà de millorar la Direcció General,
la pròpia administració. Veiem, a vegades creiem tard amb els permisos, que depèn de les condemnes llargues, depenent, sense adelantar doncs, resultats, aquestes condemnes llargues poder anem tard a l'hora de començar a donar permisos, amb les curtes doncs, també a vegades estem classificant en segon quan podíem classificar en tercer. Tot aquesta revisió és una feina que hem de fer, però això s'ajunta també moltes vegades en que hi ha d'haver un seguiment en aquesta llibertat condicional, hi han d'haver-hi els mitjans, que nosaltres hi creiem i els posarem, però també ens ha d'acompanyar tots els entorns que en el medi obert doncs, han de recepcionar aquests interns. I moltes vegades les situacions familiars no són les que tocarien o són més desestructurades, per tant hem de fer més seguiment a alguns interns que uns altres. Hem tendit una mica doncs, a donar llibertats condicionals a aquells poder que han progressat de grau amb unes condicions amb un risc més baix, quan hauríem d'haver pogut apostar doncs, en aquest cas per aquells interns que poder amb més risc necessitaven un seguiment però que també al final han de complir les condemnes i per tant han de sortir al carrer. Llavors també hauríem de veure què passa amb tot aquest tipus d'interns. També hem de treballar més tot el tema de la llibertat condicional associada amb els sexuals. Sabeu que vam tenir l'ocasió, aquí veig el Carles Soler, m'està plantejant tot el que era el programa Cercles, que també està relacionat per intentar doncs, avançar doncs, amb aquest major compromís de la societat, però també amb una obertura de més de sortida de tot aquest tipus de delinqüent amb aquesta xarxa d'autoresponsabilitat. Segur que tindrem ocasió després, veig el Joan Pere Caral, que és el responsable de la Direcció General de Medi Obert, de parlar d'aquest autodiagnòstic i d'aquestes conclusions amb aquestes propostes. Jo, de moment, ho deixaria aquí. Jo crec que heu vingut a sentir no els directors generals ni del CEFGE ni de serveis penitenciaris, sinó de veure les conclusions d'aquest treball. Agrair novament, doncs, tota la feina feta, ens servirà per avançar i, bàsicament, el que em referia abans, ens servirà avançar perquè la llibertat condicional entenem que és un bon camí cap a la reinserció, que és la nostra fita fonamental. Moltes gràcies.